Maria Antònia Soler ha cregut des de ben jove en la plàstica com el seu millor mitjà per expressar els sentiments i les emocions. Sempre ha dibuixat i pintat i, en aquest sentit, ha portat una carrera ascendent on la figuració l'ha ajudat a trobar-se com a artista que sap entendre què hi ha dins de les formes i saber la voluntat de tot el que té vida. Les seves composicions són el traç dinàmic, explorant tant vinyes i marines com paisatges urbans i interiors, tot un recorregut que li ha permès aconseguir un resultat desenvolupat amb gran intensitat pictòrica. En aquesta ocasió presenta a l'Aula de Cultura del Fòrum Verger Balaguer més d'una vintena d'obres, la majoria de gran format de pintura a l'oli, sobre temàtica del mar, sota el títol de Marines, aigua en moviment. Maria Antònia Soler aconsegueix un ritme harmònic d'aigües en perfecta conjunció del cel i vaixell, fent dels seus quadres unes imatges plenes de vida i moviment. L'artista nascuda al Penedès té una dilatada trajectòria com a pintora i més de 25 anys exposant la seva obra arreu, ha participat en nombroses exposicions individuals i col·lectives, alhora que la seva pintura ha estat adquirida per col·leccionistes particulars d'Espanya, Portugal, França, Taiwan, Holanda, Alemanya i els Estats Units. La seva obra ha estat reproduïda i interpretada en diverses revistes i diaris, destacant Galart, El Periódico o El 3 de 8, i d'altres d'àmbit local, igual que també en el compendi d'artistes catalans de les Illes Balears, del Diccionari Ràfols i en el llibre Pintors i Escultors Espanyols. També es va publicar l'any 1999 un llibre antològic, Maria Antonio Soler, escrit pel prestigiós crític d'art Josep Maria Cadena. L'exposició es pot visitar a l'espai de la Fundació Pinae fins al dia 15 de desembre, en horaris de dijous a dissabte de 6 de la tarda a les 8 del vespre i diumenges i festius de 12 a 2 i de 6 a 8.